Senyores i senyors, benvinguts a l'espectacle de final de curs de les escoles de Valls de Saló i Llatins de Picanya, on celebrarem el nostre 25 aniversari. Deia Confucio: mostreu-me com balla el poble i us diré si la seva civilització està malalta o sana. Picanya està sana. Picanya balla. Sens dubte ha ballat sempre al llarg de la seva història, però des de que fa 25 anys va néixer ací l'Escola Municipal de Valls de Saló i Llatins, a Picanya s'ha ballat molt més. Una bona colla de veïns i veïnes volia aprendre a ballar aquests estils de ball i, sobretot, passar bones estones amb la colla d'amics i veïnat. L'Ajuntament, sempre sensible a la demanda i benestar del seu veïnat, va acollir el seu desig posant els mitjans per fer-ho possible en mans de Txelo Alòs, que va tenir cura d'aquest venturós naixement i del seu creixement fins a hores d'ara. Varen confiar el projecte a Teresa Orellana, Modesta Ferre i Jordi Garcia, que li varen donar forma, iniciant-lo i marcant un camí, una forma singular de fer ball i de relacionar-se la gent, i el van fer créixer multiplicant el nombre d'alumnat i de professorat. Aquesta entranyable nit de festa de ball és el nostre més sentit homenatge, reconeixement i afecte al poble de Picanya, a la seva gent, a l'Ajuntament i els seus responsables, especialment a Josep Almenar, el nostre estimat alcalde, que amb Paqui, la seva esposa, van ser dels primers alumnes i que sempre ha apostat pel nostre projecte. La dediquem especialment a totes aquelles persones, professorat i alumnat, amics per sempre, que han sigut en algun moment part important d'aquesta història. La nostra escola ha estat sempre el producte de l'esforç, la constància, la bona energia, l'amor i il·lusió pel ball, la creativitat, la preocupació per les persones, el gust per compartir amb els altres, el treball a les aules i la pràctica a les festes. També ha estat una característica la seva capacitat de canvi, de donar pas a altres persones, a nova gent que mantinguen viu el producte al llarg del temps per a gaudir de tothom que hi vulga incorporar-se i així anant renovant-se com tot ésser viu. Avui la nostra escola compta amb un grup de professorat jove, amb moltes ganes de treballar i de ballar. Un equip que no para de fer noves aportacions didàctiques per millorar la metodologia de les classes i realitzar múltiples propostes d'activitats complementàries, dinars i sopars de convivència, festes monogràfiques, actuacions, eixides de cap de setmana de ball en hivern i a l'estiu. 25 anys de pensaments, de projectes, d'històries, de moments, d'instants inoblidables, de persones humanes,
d'amistats. Vida en moviment, temps que de tan satisfactori sembla que s'atura. Sentiments ponderats pels records de la memòria, essencials i incontrolats somnis esvaïts. Desitjos a vegades trobats, a vegades perduts en un temps passat. Tenim el que tenim i prou, l'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos en peus i ballem, que s'escolta la música del nostre cos ballant, solemne, potent, autèntic i alegre. Cridem qui som i que tothom ens veja plens de vida. Que hi ha encara molt per viure, molt per fer, molt per ballar. I tot és possible. Ballem la vida.